Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Comencem aquest vídeo que ha estat dissenyat per ajudar-nos i guiar-nos en el procés d'admissió a formació professional bàsica i cicles formatius de grau mitjà i superior. Però, abans d'iniciar el procediment d'admissió, convé revisar algunes qüestions prèvies a aquest procés. En primer lloc, hem d'explicar què és el procés d'admissió a cicles formatius. Tot i que sembla lògic, és un tràmit que ha de realitzar tot l'alumnat que vol accedir a un cicle formatiu de qualsevol dels nivells, així com alumnat que, promocionant d'un curs a un altre, vol fer un canvi de centre. A la imatge que trobeu ací baix i que trobareu a la descripció del vídeo, podem veure el calendari d'admissió per al curs 2021. És un calendari diferent al de cursos anteriors, propiciat per la situació esdevinguda per la pandèmia de la Covid-19. Però, tot i els problemes d'enguany, aquest procediment està regulat per la normativa, l'Ordre 18-2016 i el Decret 135-2014, i que s'actualitzen any darrere d'any mitjançant les resolucions corresponents. Aquesta normativa, a la que estem fent referència, estableix uns requisits d'accés per a cadascun dels nivells de la formació professional. Així doncs, si parlem de formació professional bàsica, és imprescindible conèixer els requisits d'accés. El primer és que s'han de tindre almenys 15 anys o complir-los abans del 31 de desembre d'enguany. El segon és que no s'han de superar els 17 anys ni en el moment d'accés ni al llarg de l'any natural. El tercer requisit és que s'han d'haver cursat primer, segon i tercer d'ESO, tot i que excepcionalment podrien accedir alumnes des de segon d'ESO. A més, i molt important, haver estat proposat per l'equip docent, amb el vistiplau dels tutors legals de l'alumne que han d'estar informats de la proposta i de l'interès d'aquest mateix. Vaig a explicar això. Aquest fet és especialment important, ja que el tutor o tutora de l'alumne o alumna que vol estudiar FPB ha de redactar el Consell Orientador, aquest document que n'hi ha ací, i ha de ser favorable a l'alumne proposant el seu accés a FPB. Ja que estem, per si algú no ho sap, el Consell Orientador és un document que s'entrega a l'alumnat a final de curs i acredita la proposta de promoció o repetició de curs, la proposta per a programes per a la millora de l'aprenentatge i el rendiment, o, com és el cas que ens ocupa, la proposta d'accés a formació professional bàsica. Si continuem concretant els requisits d'accés a cicles formatius de grau mitjà, tenim dues possibilitats. La primera, l'accés directe. Sempre que tinguem el títol d'ESO, el títol d'FPB o algunes altres possibilitats que us he afegit a la diapositiva, podem optar a l'accés. D'altra banda, sense el títol, la segona forma d'accés és mitjançant prova o curs d'accés. Però aquests supòsits, tant el de curs com el de prova, tenen una limitació d'edat, ja que es requerirà tindre 17 anys com a mínim complits l'any en què es supera el curs o es realitza la prova d'accés. Els requisits pel que fa a l'accés a cicles de grau superior són molt semblants als de grau mitjà, amb les diferències evidents de nivell entre les titulacions. Això fa que, per a l'accés directe, siguen requisits el títol de batxiller, el títol de tècnic d'un grau mitjà o altres títols equivalents o inclús superiors. D'altra banda, també existeixen possibilitats d'accés sense aquestes titulacions, mitjançant una prova d'accés per a aquells que, a més, tinguen 19 anys com a mínim. I, per cert, si voleu més informació sobre les proves d'accés a FP, tant de grau mitjà com superior, us convido a veure el vídeo que he preparat al respecte ací en Orienta't. Un vídeo on també explique les exempcions d'algunes parts de la prova o fins i tot de la prova completa.
Continuant amb la informació més destacable del procés d'admissió, arribem a les quotes de places per a cadascun dels nivells de la FP, i això és especialment interessant i important per a poder calcular les nostres possibilitats d'accés. És a dir, en FPB, al quadre verd, ens indiquen que dins de l'ordre de prioritat primer trobem alumnat amb 16 anys, després els de 15 anys i finalment els de 17 anys. Després també podran optar, si queden places, alumnat desescolaritzat. Pel que fa al grau mitjà, al quadre roig, trobem que el 60% de les places estan destinades per a graduats amb el títol de l'ESO i un 20% per a alumnat provinent d'FPB i altre 20% restant per a l'alumnat que opta mitjançant la citada anteriorment prova d'accés. Pel que fa al grau superior, al quadre blau, la distribució és igual a la del grau mitjà, un 60% per a titulars de batxiller, un 20% per a titulars de grau mitjà i un 20% per a l'accés per prova. És important que tingueu clares dues coses més. La primera, sempre hi ha una reserva prèvia a les distribucions que us he comentat, dirigida a persones amb discapacitat o esportistes d'èlit, que pot reservar fins un 5% de les places per a cadascuna d'aquestes categories. 5% discapacitat, 5% esportistes d'èlit. Això sí, tingueu en compte que aquestes persones que opten a la reserva de places també han de complir requisits d'edat, de titulació o de qualificacions que siguin requerides. Bé, d'altra banda, també és molt important tindre en compte que l'assignació de places tant a grau mitjà com a superior es realitzarà mitjançant l'ordenació de la nota mitjana de l'expedient acadèmic o de la prova d'accés dels aspirants en cadascuna de les diferents quotes. No cal dir que a millor nota tinguem a l'expedient d'ESO o a la prova d'accés, més possibilitats tinc d'accedir al cicle que més m'interessa. I abans de passar a la següent imatge us he de comentar que per a l'accés a cicles formatius de grau superior existeixen uns criteris de prioritat, dels que vull fer un vídeo explicatiu més endavant perquè necessiten una explicació tècnica i en profunditat. Per tant, si estàs interessat o interessada en aquesta informació i encara no he penjat el vídeo, pots preguntar al Departament d'Orientació del teu institut o deixar-me un comentari i tractaré d'ajudar-te el més aviat possible. Respecte del calendari d'admissió, podem dir que cada any s'estableixen unes dates diferents. Així que a la descripció, com ja us he dit, us deixaré un link on podreu consultar aquestes dates per a aquest curs. I la idea és actualitzar-les cada curs per a que us siga útil tant aquest any com en posteriors. Abans d'arribar a la sol·licitud telemàtica, sols em queda comentar que any rere any l'administració acostuma a modificar aspectes al respecte del procés de sol·licitud o la forma de tramitació. Malgrat això, vaig a preparar un vídeo específic per a guiar-vos en el procés per a emplenar la sol·licitud que podreu trobar a la descripció d'aquest vídeo i que actualitzaré cada curs per adequar-lo a les característiques específiques de cada any. És molt important que tinguem clar quina documentació necessitem tindre a l'abast per a fer la sol·licitud i quin és el procediment una volta l'hem emplenada. En primer lloc, és molt important tindre una adreça de correu electrònic vàlida i a la que puguem accedir fàcilment. Si no la teniu o no sabeu accedir, ha arribat el moment de fer-nos una nova perquè sense això no podrem iniciar el procediment. Així mateix, heu de tindre a l'abast el DNI o el NIE, si sou estrangers, i el vostre NIA, preferiblement, el vostre número d'identificació de l'alumne de l'institut on heu estudiat aquest any, si és el vostre cas. Tanmateix, seria interessant tindre també prop la documentació dels vostres pares, mares o tutors legals si sou menors d'edat. Bé, una volta acabem tot el procediment telemàtic de sol·licitud, arribarà el moment de presentar la documentació al centre corresponent. Normalment, tota la documentació que cal es pot presentar de forma presencial al centre educatiu on voleu cursar FP. Malgrat això, enguany, donada la situació produïda per la Covid-19 i amb la finalitat d'evitar desplaçaments per a presentar les sol·licituds en els centres,
s'ha habilitat la possibilitat de remetre aquestes sol·licituds per correu electrònic a les secretaries directament. I tant, si podeu fer-ho telemàticament, com si la vostra situació no ho permet, us deixo un enllaç a la descripció on teniu les adreces de correu dels instituts de la Comunitat Valenciana i els telèfons per a que us fiqueu en contacte amb els centres abans d'anar-hi o d'enviar correus electrònics. Sols em queda comentar una cosa per acabar. Si heu fet ja la sol·licitud i heu triat diferents centres educatius on cursar el vostre cicle de formació professional, no tracteu de fer trampes, perquè us pot anar malament. Vull dir, heu de presentar una única sol·licitud que ha d'anar adreçada al primer dels centres triats. És a dir, no penseu que si l'envieu a tots i cadascun dels centres que heu triat us anirà millor, perquè el que ocorrerà serà just el contrari. Les sol·licituds duplicades s'anulen automàticament i us quedareu fora del procés d'admissió. Així que el que avisa no és traïdor, sinó avisador. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.